Hola a totes i a tots. Bé, benvinguts a la primera classe de Ciències Naturals. Primer, donar-vos l'enhorabona a tots pels projectes, ja vos ho vaig dir, que em van agradar molt i heu fet una gran feina i un molt bon treball. Els exàmens també van eixir molt bé, també donar-vos l'enhorabona. I bé, ara, com ja sabeu, el tercer trimestre anem a començar, començarem el projecte del cos humà, però estos dies, abans de Pasqua i de més, anem a refrescar una miqueta i a introduir una miqueta aquest tema. Ens adreçarem a la unitat 4 del llibre i farem aquesta unitat, la unitat 4. Es titula La cèl·lula. Així parlarem de l'estructura mínima que té el cos humà, que és la cèl·lula. Tots venim d'una cèl·lula. De fet, el virus i demés també són cèl·lules. Tenen cèl·lules. Totes les persones, animals o tots els sers vius estan compostos de cèl·lules. Bé, començarem introduint el text una miqueta. En la pàgina 48 teniu una breu història de Robert Hooke, que era un astrònom i investigador anglès. Bé, pegueu una llegideta a la història d'ell, explica una miqueta el que va observar ell en el microscopi i demés. I bé, i poca cosa, en la classe d'avui anem a fer-la molt breu, perquè és molt introductòria. I bé, vegeu així baix, després del text, després de llegir-lo, posa llegi i comprèn el problema. Busca al diccionari el significat d'aquestes paraules. Vull que el busqueu, sí que seria convenient que el copiareu, microscopi, biòleg i astrònom. I després les altres preguntes vull que les reflexioneu, no vull que les anoteu en la llibreta ni res, però sí que les intenteu vosaltres resoldre mirant del text. Bé, després, la pàgina 49, també, bé, el que ja en sabem és que estem formats per cèl·lules, vos ho acabo de dir també, vosaltres ja ho coneixeu. Les persones, com la resta dels éssers vius, estem formats per cèl·lules. Les nostres cèl·lules són molt xicotetes. En general, la seva grandària és unes 100 vegades menor que 1 mil·límetre. És a dir, imagineu 1 mil·límetre, lo xicotet que és, 100 vegades menor. És impossible percebre-ho per l'ull humà, és impossible. Hem d'utilitzar mecanismes com microscopis i demés per a poder veure l'estructura i la forma que tenen. A més, tenen formes diferents. Les cèl·lules, a pesar de que són tan xicotetes, duen a terme les funcions vitals, la nutrició, la relació i la reproducció. És a dir, totes les accions que fa el cos humà venen fetes per les cèl·lules, perquè també totes les estructures humanes estan compostes de cèl·lules. Com hem vist que hi ha diferents formes i diferents composicions, així la pregunta 1 ens diu que descriu com és cada una de les cèl·lules del dibuix. Doncs bé, mirem, observem, tenim la A, per exemple, que tindria el nucli, una ramificació més llarga, unes ramificacions més curtes, és a dir, explicar una miqueta com seria. La B tindria les ramificacions que serien totes aproximadament del mateix tamany i serien curtes del nucli i demés, i la C, que tindria una forma com cilíndrica, i bé, i estaria, això, no tindria aquestes ramificacions que tenen les altres. Vull dir, expliqueu una miqueta de les vostres paraules com vegeu i ja en els continguts que ja sabeu, I res, i això de naturals de moment, avui únicament que llegiu el text, treballeu una miqueta, busqueu en el diccionari, observeu les cèl·lules i anem prenent consciència del treball que anem a fer per a introduir aquest projecte que ja us he comentat. I res, doncs moltes gràcies i ens vegem en la propera classe. Adeu!